Cada 28 de desembre celebrem el Dia dels Sants Innocents, entre bromes i llufes. Però realment el que commemorem és tan divertit. Ara estem al davant del retaule d'advocació franciscana de Lluís Borrassà, que estava situat al convent de Santa Clara de Vic i datat entre el 1414 i 1415. Aquí podem veure en un dels compartiments la representació de la matança dels innocents, que és el que recordem aquest dia. Sabem per l'Evangeli de Mateu que 3 savis de l'Orient van presentar-se a la cort del rei Herodes per demanar on havia nascut el rei dels jueus, perquè havien vist sortir la seva estrella i venien a adorar-lo. Davant d'això, Herodes va decidir convocar els savis de la llei i els grans sacerdots i tots van coincidir en que es tractava de Betlem de Judea, el lloc on havia nascut el Messies. Llavors els savis van anar a adorar Jesús, però no van tornar a la cort d'Herodes per informar del lloc exacte on havien trobat l'infant. Davant d'això, Herodes, en veure's burlat, va decidir degollar tots els nens menors de 2 anys. Jesús va escapar d'aquesta matança perquè Sant Josep va agafar la seva família i se la van portar cap a Egipte. Sabem que el rei Herodes, històricament mort l'any 4 abans de Crist, va protagonitzar diverses matances a la seva època a causa de revoltes, però aquesta dels innocents concretament potser no se li pot atribuir, però sí que ha passat a la història a causa d'això. Llavors, quina relació hi ha entre el fet de fer bromes i acudits i aquesta història tan dura i tan cruenta? Per un cantó, es creu que les mares d'aquests nens degollats van burlar-se dels soldats d'Herodes i d'aquesta manera poder salvar la vida dels seus infants. Per altra banda, també sabem que en aquestes èpoques de Nadal, entre el 17 i el 23 de desembre, en època romana se celebraven la Saturnàlia, on eren molt importants les bromes i els acudits. Davant de la pervivència d'aquesta tradició, el cristianisme el que fa és fer coincidir aquesta antiga festivitat, aquesta antiga festa, amb aquest record d'aquests nens morts. També antigament, a la sortida de les esglésies i a les festes de Corpus, es feien paròdies recordant aquest fet de la matança dels innocents. És per aquest motiu que entre teatre, bromes i paròdies i acudits, aquesta festivitat ha agafat un to que en res s'assembla en la representació que tenim en aquesta pintura gòtica.